Bon dia, com esteu? Mireu, guapíssims i guapíssimes. Avui us explicaré un conte molt especial. És el conte del peix iriçat. Mireu, hi havia una vegada un peix molt bonic que tenia unes cates molt lluentes i anava nadant i nadant i nadant pel mar. Però aquest peix se sentia molt trist. Sabeu per què? Perquè no tenia cap amic. Així que, mentre anava nadant i nadant i nadant, es va trobar a un animalet molt especial, l'estrella de mar. I li va dir: escolta, tu saps com podria fer per tenir amics? I l'estrella de mar s'ho va pensar i va dir: ui, quina pregunta més difícil. Jo no ho sé si et podré ajudar, però sí que hi ha un savi que viu molt lluny d'aquí, però si el trobes estic segur que t'ajudarà. I és un pop. Sí, el buscaré i segur que el trobaré. Adeu! I mireu, doncs, va començar a nedar per tot el fons marí en busca d'aquest pop, que era un savi. I mireu, quan ja estava agotat el peix iriçat, que ja no podia més, mireu, darrere d'unes pedres se li va aparèixer el pop, el savi, que tenia 8 tentacles. I mireu què li va dir: hola, bon dia, a veure si em pots ajudar. Què podria fer per tenir amics? I el pop li va dir: però escolta, quines escates més lluentes que tens tu. Ja ho sé, per a fer amics el que podries fer seria repartir cada escata amb un peix del fons marí. Quina bona idea! I així, si reparteixes les teves escates, segur que faràs molts nous amics. Moltes gràcies, senyor Pop! Adeu! I mireu, el peix iriçat va començar a nedar pel fons marí en busca d'algun peixet que volgués ser el seu amic. I mireu quin peixet va trobar. Un peixet que era una princesa. I mireu, què li va dir? Hola, bon dia, que voldria ser amiga meva? Però què són aquestes escates tan lluentes que tens? I tant, m'agradaria molt, però que em donaries una d'aquestes escates? I tant! Mira, te'n dono una. I mireu, així ho va fer. Li va posar una de les escates que té, li va donar a la princesa. I mireu, quina escata més bonica! Ara ja som amics. I es van fer una abraçada superforta. I mireu, així ho va fer i va seguir nedant i nedant i nedant. I a darrere d'unes roques se li va aparèixer el Nemo. Bon dia, què voldria ser el meu amic? Però quines escates més lluentes que tens! Que me'n donaries una? I tant! Sí, clar que sí. Però que serem amics? Clar, amb aquestes escates que tens, com vols que no siguéssim amics? I mireu, li va donar una de les seves escates. I es van fer un besito. I van ser molt amics. I mireu, no s'acaba aquí, perquè encara va seguir nedant i nedant i nedant i es va trobar un altre peix. Mireu, aquest de color groc. Bon dia, què voldries ser el meu amic? Però quines escates més lluentes que tens! Que me'n donaries una? És que ja n'he donat moltes. Bueno, va, te dono la última. I mireu, va compartir la seva escata amb el peixet. I, és preciosa aquesta escata! I es van fer una superabraçada d'amics. I mireu, com el peix iriçat estava tan content, va decidir de compartir tota la resta d'escates amb la resta de peixos i va aconseguir molts més amiguets.